Se sent la traducció? Sí? Fantàstic. Tenim fins i tot una visita sorpresa de l'estranger. Avui presentarem la Fira Modernista de Barcelona i com fem normalment cada any, doncs serà la presentació de les activitats que es faran a la Fira i també una conferència sobre un tema concret de l'ampli ventall de l'art modernista. En aquest cas tenim una conferència de luxe que serà del Francesc Fontbona, comissari de l'any Anglada Camarasa, que era un pintor que malauradament avui en dia no és gaire conegut, però realment molt destacat del moviment modernista. És la 16a Fira Modernista de Barcelona, la qual cosa vol dir que ja portem 17 anys treballant, perquè per preparar la primera també vam haver de preparar-la un any abans, i estem molt contents de poder-la tornar a fer presencial després d'aquests 2 anys que hem tingut d'incidents, diguem-ne, sanitaris. En primer lloc us parlarà el Xavier Llobet, que és president de l'Associació de Comerciants de la Dreta de l'Eixample, Cor Eixample. Xavier. Molt bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a la presentació de la 16a Fira Modernista de Barcelona. El que és aquesta fira, senzillament que ja fa la 6a, més algunes altres que vam fer en el temps de pandèmia, que les vam fer algunes virtuals, l'organitzem a través de nosaltres, Cor Eixample, l'Institut del Paisatge Urbà i les entitats dintre del que seria la Fira del Barri, li podríem dir la Festa Major. Vale, pues que això era una cosa que aquest barri precisament no tenia festa major. I en un moment determinat es va crear això, però dintre de la festa major tenim la Fira Modernista. Aquest any, com a gran novetat, tenim un espai propi, Cor Eixample. Vale? Tenim un espai al qual podreu veure que estem a peu de carrer ja, estem al carrer Aragó 317, i d'això farà que la Cor Eixample tingui un espai ja a peu de carrer. Dintre d'aquesta fira, el que estem aglutinant o compensant o coordinant o unint-se som els artesans, comerciants, restauració i tallers de tot tipus de persones per edats que pugueu gaudir aquests dies precisament d'aquest tema. El que és molt important és que després d'aquests temps de pandèmia, la fira torna a funcionar amb molta il·lusió. I el comerç torna a estar al servei de proximitat per als veïns i les veïnes del barri, per la vostra comoditat, a trobar tot allò a prop de casa. Penseu que el comerç ho varen passar molt malament. Alguns no van poder resistir i altres, senzillament, encara hi som. Però el que necessitem, senzillament, és que tot allò que a vosaltres us faci falta està en el vostre barri i al vostre servei. No voldria acabar sense parlar d'aquest any d'un projecte de col·laboració pel Departament d'Oncologia Infantil del Vall d'Hebron, el qual nosaltres, amb la venda d'unes petites ulleres, que no són modernistes, però us faran veure la fira amb un altre caliu, podreu contribuir senzillament per la creació de l'àrea d'oncologia del Vall d'Hebron, de l'àrea infantil d'oncologia del Vall d'Hebron. El comerç de l'Eixample i el comerç de Cor Eixample estarà sempre al servei del barri de l'Eixample, que en el fons el barri de l'Eixample i la nostra zona, que és el Cor Eixample, està entre passeig, territori, entre passeig i passeig. Després tenim Còrsega i Trafalgar, podríem dir que estem sempre i diem que estem en el cor del modernisme. Què millor lloc que una associació que està al cor per poder estar gaudint i organitzant una firma modernista, que tot va ser precisament gràcies a l'Institut Català del Paisatge Urbà. El comerç de Cor Eixample estarà i estarà sempre al vostre servei del barri i la fira també, encara que potser tinguem que canviar la ubicació, nosaltres no fallarem al barri. Per tant, visca la fira, visca el barri, visca Barcelona, visca Catalunya. Com us ha dit el Xavier, la Fira Modernista de Barcelona l'organitzem a duo, a l'Associació de Comerciants de la Dreta de l'Eixample, Cor Eixample, i també l'Institut de Paisatge Urbà de l'Ajuntament de Barcelona.
I per què l'Institut de Paisatge Urbà de l'Ajuntament de Barcelona? Doncs perquè som els que des de l'any 97 vam fundar i hem estat coordinant i portant endavant la ruta del modernisme de Barcelona. Per això, aquesta és la raó. I ens emboliquem en qualsevol cosa que tingui a veure amb el modernisme, a vegades amb por, però sense aturar-nos. Però hi ha una altra part de l'Ajuntament de Barcelona que també ajuda molt a organitzar la fira i que l'incardina en el que se'n diu avui en dia el territori, que és el districte de l'Eixample. Concretament, és la fira modernista, és la festa major, com us ha dit el Xavier, de la dreta de l'Eixample, però el districte en si és més gran i és el districte de l'Eixample. I avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres l'Isabel Pallejà, que és consellera del districte de l'Eixample i que us dirigirà unes breus paraules. Moltes gràcies. Jo només unes breus paraules per donar les gràcies des del districte de l'Eixample aquí als organitzadors, no? A l'Institut de Paisatge Urbà i al Cor Eixample amb la persona de l'amic Xavi Llobet, que la veritat és que és tot plegat aquesta fira modernista, crec que és un exemple per altres llocs del districte i de la ciutat. Aquesta 16a edició que és una alegria, crec jo, per tots i totes que es pugui celebrar ja presencialment, perquè hem estat 2 anys sense poder-ho celebrar, només que virtualment, i ja va ser tot una fita fer-ho, perquè va representar, i aquí des de jo que represento el comerç de l'Eixample, sé els esforços que es van fer des de Cor Eixample perquè es poguessin fer aquestes fires modernistes online. Fer-ho d'aquesta manera presencial és una alegria per tots plegats, per tots els que esteu aquí, la gent que vindrà a la fira, per nosaltres també que formem part de l'administració i desitjo tot el millor, que desitjo un gran èxit a la fira, en aquesta fira i a totes les moltes que vindran. Moltes gràcies. Bé, passem ara al que és l'essència ja de l'acte d'avui, una part, que és una breu descripció de les activitats més importants que es faran a la Fira del Modernisme. Això us ho explicarà el Jordi París, de l'Institut del Paisatge Urbà, company nostre. I bueno, és important aquest resum, tot i que serà només resumit, però veureu la quantitat de persones i d'entitats que col·laboren en la Fira i la quantitat de gent que es volca a fer de la Fira un èxit institucional, de ciutat i popular. Jordi. Bé, doncs torna a la fira en format presencial, després de 2 anys en format virtual, ara aquest divendres, dissabte i diumenge, 27, 28 i 29 de maig, al carrer Girona, entre l'Avinguda Diagonal i el carrer València, amb la novetat que el trenet aquest any es fa al carrer Mallorca entre Bruc i Girona. És l'únic canvi que hi ha respecte a l'ubicació. Cada any dediquem la fira a un tema diferent, a un tema, a un edifici, a un personatge relacionat amb el modernisme. Aquest any doncs, es dedica a un dels pintors catalans més universals, Hermen Anglada Camarasa, tenint en compte que és els 150 anys del seu naixement. I, per tant, tindrem el plaer avui d'escoltar la conferència Anglada Camarasa, gran pintor internacional, a càrrec del doctor Fontbona, tot un plaer i una sort tenir-lo aquí entre nosaltres, que és el comissari d'Any Anglada, ens explicarà aquest autor. Per això, com cada any, tindrem també l'àlbum de cromos de la Fira Modernista, que cada any el dediquem al personatge, aquest cop, evidentment, està dedicat a Anglada Camarasa, que els nens i nenes podran anar completant recollint els cromos a les parades i algunes botigues de la dreta d'Eixample, com per exemple la papereria Cor Canut. Evidentment, l'àlbum estarà dedicat a Anglada Camarasa. Una altra novetat d'aquest any serà l'exposició de gegants modernistes de la Perrera, que està organitzat per l'Associació d'Amics i Amigues dels Gegants de la Perrera. La idea és que, a part de veure'ls desfilar el diumenge a la Cercavila, doncs també els puguem veure exposats de prop allà mateix a la fira. I, a més, es podrà fer allà un taller Pinta el teu gegant. També és una novetat la sorpresa del grup d'ambientació històrica Llum i Color del 900. Tradicionals col·laboradors de la fira, avui els tenim aquí en primera fila, vestits d'època, com sempre, doncs també col·laboren aquest any amb un duel a floret, tal com es feia a l'època del modernisme.
Jo al principi li vaig dir a la Maria Dolors un duel a espasa i diu no, que això és medieval, a floret, a floret. A floret. No, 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 és que som, home, m'agrada el vostre grup perquè és molt rigorós. Faran també, bueno, ballaran el vals el dissabte i acompanyant, invitaran la gent a ballar amb ells i faran el diumenge una desfilada de moda, insisteixo, amb molt rigor històric. Aquesta desfilada estava sempre assessorada pel Museu Tèxtil de Terrassa. Aquest any no han pogut col·laborar, però ells, bueno, les vestimentes sempre segueixen un rigor històric molt interessant perquè no és només una desfilada, sinó és una manera de mostrar com era el modernisme aquella època a través de les seves vestimentes. Una altra novetat és l'espectacle infantil Contes amb Madame Librairie, que representa una dona coneguda arreu del món pel seu gran repertori de contes i la seva fabulosa biblioteca ambulant, de la qual, des de la qual ens farà volar la imaginació amb molt d'humor. I encara hi ha una altra novetat, i perdoneu que repeteixi la paraula aquesta, però és una paraula que m'agrada molt. Bé, doncs l'altra novetat és la presència d'un espectacular cotxe, un Ford A del 1929 de Bombers de Barcelona, que tornen. Bombers de Barcelona van venir l'any 2019, abans de la pandèmia, i faran, a part de portar aquest cotxe, que això és una novetat, faran un altre cop l'exhibició de la bomba d'aigua. Us ho recomano. És una bomba d'aigua que disparen aigua per apagar un incendi. Llavors ho faran, faran una demostració real. Llavors necessitaran braços per donar-li la maneta. O sigui que si algú vol venir, aquell dia no cal que passi pel gimnàs, perquè us asseguro que ho vaig fer jo l'any passat i fas força, fas exercici. En les parades també tindrem novetats. Ens visita per primer cop la Casa Navàs de Reus, una obra de Lluís Domènech Montaner. Els municipis de Terol i de Ferrol, que ens mostraran per primer cop a la fira el seu modernisme. Torna a la parada de Casa Botines de León, que ja va venir fa 3 anys, i a més fan una presentació divendres a la mateixa fira. I després repeteixen, i m'agradaria nombrar-los a totes, seré breu, però m'agradaria nombrar a totes les parades que venen, la Ruta del Modernisme de Barcelona, la Ruta Europea del Modernisme, Cementiris de Barcelona, Casa Elizalde, Torre Bellesguard, Centre Arnubó de Riga, Letònia, l'Ajuntament de Terrassa, la Diputació de Barcelona, Palauei, l'Ajuntament de Cerdanyola, amb el Museu de Cerdanyola, la Ciutat Autònoma de Melilla, Cardedeu, amb la seva Ruta Raspall, vindrà també Modernisme al Maresme, que és Mataró, Argentona i Canet de Mar, el Consorci del Baix Llobregat amb la Colònia Güell i l'Ajuntament d'Alcoi. Una altra estrena que m'agradaria nombrar és que aquest any ja tenim una web de la Fira Modernista, www.firamodernistadebarcelona.cat, on trobareu totes les activitats amb els horaris i els llocs, perquè jo de moment he fet un breu resum i és probable que m'hagi deixat alguna, però allà us especifica el lloc on es fan, els horaris, si cal apuntar-se, el que sigui. Llavors, en aquesta fira, en aquesta web, perdona, hem fet un recull de totes les fires que s'han fet. Llavors, podeu veure des de 16 anys enrere, i, bueno, i les dues virtuals, un resum de cada fira i fotografies de què va ser cada fira passada. O sigui, és un bon recopilatori de la Fira Modernista de Barcelona. I com cada any també tindrem el Trenet, que ja us he dit que aquest any estarà al Car Mallorca, la 8ª ja rua de cotxes antics del clàssic Motor Club del Bages, en principi només diumenge, divendres al taller de Malabars, a la parada de Rotomodernisme tindrem també un taller infantil dedicat a Anglada Camarasa, pinta com Anglada Camarasa, us podreu venir vestits d'època i us farem una foto en el nostre decorat d'època, podeu veure dissabte l'animació del Museu de Montcada, gaudir dels artesans i, sobretot, de molta ambientació i ganes per part de tothom de sortir al carrer a conèixer el modernisme. Per tant, us esperem a la fira. Molt bé, com veieu, realment hi haurà activitats per tots els gustos i per totes les edats. I parlant d'edats, m'agradaria mencionar ahir a la tarda, ahir al vespre, van donar els premis dels segons Jocs Florals de la Fira Modernista de Barcelona, el segon any que fem Jocs Florals, i realment vam poder veure que els nens i nenes i nois i noies del barri, alguns tenen fusta de poetes autèntica. I us ho comento perquè els poemes en si estaran exposats a la Fira del Modernisme, estaran allà, físicament per poder-los llegir tots posats i podreu saber quin és el primer premi, el segon premi, el tercer. I, bueno, tots estaven força bé, però jo vull destacar els de batxillerat, que realment eren poesies bastant interessants. I,
i apassionades. Bé, ara ja arribem a la part, diguem-ne, de la xitxa, a la part més important d'avui, que és la conferència que ens farà el doctor Francesc Fontbona, comissari de l'any Anglada Camarasa, amb el títol Anglada Camarasa, gran pintor internacional. Doctor. Com que parlaré bastanta estona, m'asseguré. I a més, això de la tercera edat, doncs ja comença a... Bé, abans, en la presentació, s'ha dit que l'Anglada Camarasa era un pintor que, lamentablement, ara era poc conegut a nivell popular. I potser sí que és veritat, són més coneguts a nivell popular, doncs, Rossinyol i en Casas, sobretot en Mir, en Nonell, però a nivell comercial, a nivell de mercat, és tot el contrari. O sigui, quan surt un quadre a l'Anglada Camarasa amb una subhasta, es dispara molt pel damunt de qualsevol altre pintor d'aquests tan coneguts. I això ha estat sempre, diguem. Ja veurem que en vida d'ell la cosa ja va començar. L'Anglada va néixer a Barcelona i, a més, va néixer un 11 de setembre, també és curiós, 11 de setembre de 1871. Tot i que no es pot dir que fos un pintor especialment catalanista, tampoc era anticatalanista, però vull dir, era un home que en lloc d'estar en el món de la Renaixença i en el món del modernisme, doncs, més militant, ell era més aviat del món del republicanisme. En aquella època, doncs, ell era més aviat, es movia a l'entorn del diari La Publicidad, que era el diari dels republicans, etc. Després es va trobar amb que la seva família, com tants altres casos han passat, no volia que ell fos pintor, sobretot la mare. I això el va tenir molt martiritzat i va fer que ell, de jove, doncs tingués ganes d'apartar-se de Barcelona, perquè Barcelona, doncs, per començar, la família, doncs, no li feia costat, i després, ja ho veurem, tampoc li van fer massa cas al principi. I per això, doncs, aquesta és l'obra més antiga que es conserva d'ell, aquest dibuix, i és un dibuix datat de Vilanova i la Geltrú, perquè en aquesta època ell anava més a Vilanova i Arbúcies, que no pas a Barcelona mateix, que era casa seva. Ell va ser alumne del Tomàs Moragues, que és un pintor de temes moros, molt amic de Marià Fortuny, que el va influir relativament, perquè al principi a l'Anglada, bueno, ell també va ser alumne del Modest Urgell, però... Bé, aquí el que passa és que per escurçar he tret diapositives perquè si no m'allargaria massa. A part del Tomàs Moragues, doncs ell sobretot es va considerar tota la vida alumne del Modest Urgell. Molt abans que el Modest Urgell fos catedràtic de paisatge de l'Escola de Belles Arts Oficial de Barcelona. Quan l'Urgell va ser això, que va ser el 1894, l'Anglada ja pràcticament se n'estava anant cap a París. O sigui que ell va ser alumne de l'acadèmia particular del Modest Urgell. I tampoc li va seguir molt de prop l'estil, sinó que, com veurem, ell va anar fent, doncs, un altre camí. Es va fer molt, no sabem tampoc ben bé per què, amb Víctor Balaguer, que en aquell moment era ja un personatge venerable, havia estat un dels grans noms dels inicis de la Renaixença, poeta, historiador romàntic i polític. Víctor Balaguer va ser diverses vegades ministre, va ser senador, va ser diputat, i precisament
en bona part, si l'Anglada anava molt per Vilanova, havia de ser en relació amb això, perquè el Víctor Balaguer, en aquella època, els polítics els elegien per un districte, i el Víctor Balaguer va sortir electe moltes vegades pel districte de Vilanova, tot i que ell no era vilanoví. I això va fer que l'Anglada conegués en aquest personatge, que en aquell moment estava ja una mica al marge del món, perquè era molt gran. Pensem que estem parlant de l'últim decenni del segle XIX, i aleshores els que realment tallaven el bacallà doncs eren en Santiago Rusiñol o el Ramon Casas o tota la gent del modernisme. I en canvi, ell es feia amb Víctor Balaguer. I a Víctor Balaguer li va regalar una de les seves primeres obres, quan l'Anglada encara no era ningú, pràcticament, com que va veure que el Balaguer obria, en agraïment a Vilanova, obria un, el que ell em va dir, un temple del saber, que era la biblioteca Museu Víctor Balaguer, que encara està oberta, i que és, que és una entitat extraordinària, que molta gent no la coneix, però va ser el primer museu d'art que es va fer a Catalunya partint de zero, o sigui, partint d'un projecte arquitectònic nou, etc., tot pagat per Víctor Balaguer. I en allà, esclar, el Balaguer el que va fer és obrir les portes amb la seva biblioteca privada, amb la seva col·lecció d'art, però va demanar als artistes que col·laboressin. I molts artistes de l'època hi van col·laborar, i el mateix Anglada hi va regalar aquest quadre de dimensions molt considerables, que és de 1890, més o menys, i que està pintat pels voltants d'Arbúcies. Arbúcies, l'Anglada, aquí el veiem pintant en els boscos propers a Arbúcies, l'Anglada també, allà també es va trobar amb Víctor Balaguer, perquè el Víctor Balaguer tenia molta amistat amb una de les grans famílies que tenien casa allà a Arbúcies, i això va fer que ell es mogués en un ambient doncs, que no era l'ambient central de la Barcelona del moment. També es va fer amb el pintor Sebastià Junyent, que després seria doncs, un dels primers protectors de Pablo Picasso. Aquí tenim a l'esquerra doncs, una pintura de Sebastià Junyent i a la dreta una foto de l'Anglada Camarasa en els boscos d'Arbúcies, just en el mateix lloc. Les mateixes pedres, el mateix racó. Junyent va ser un personatge molt més important del que ara recordem, perquè a part de ser un pintor molt notable, va ser també un teòric, un crític d'art, un home doncs, que va fer de mecenes, etc. I junts van fer un manifest també, però no seguirem per aquí perquè al final s'allargaria massa. Aquesta és una de les pintures típiques que feia l'Anglada en aquells moments, també dels boscos d'Arbúcies. Aquesta està ara en el Museu Nacional de l'Havana, a Cuba, des de fa molts anys, i amb aquestes pintures l'Anglada va voler arriscar-se a fer una exposició a la Sala Parés. Clar, era un pintor jove, que a sobre no estava en els ambients de Barcelona, fa l'exposició amb obres d'aquest tipus d'una gran qualitat, però que tampoc s'assemblaven a la pintura que es feia aleshores. Pensem que aleshores la gent que compraven paisatges estaven acostumats a això, a la pintura de l'Urgell, a la pintura del Vayreda o inclús doncs, del Martí Alsina, del Torres Cassana, de tots aquells pintors que realment no tenien res a veure amb això. El cas és que aquesta exposició que es va fer l'any 94 va passar absolutament desapercebuda, i el mateix Anglada es queixava de que ell, siguent un noi jove que no tenia recursos, s'havia esforçat en fer imprimir unes invitacions i uns catàlegs i tal, que no havien tingut cap èxit, cap sortida, i això va passar per un motiu
extraartístic. I és que ell no ho podia preveure, però aquella exposició es va fer just en el mateix moment en què a la mateixa sala Parés Ramon Casas exposava el Garroteville. I el Garroteville va ser un quadre que va cridar tant l'atenció en aquell moment, no solament per qüestions artístiques, sinó també pel que representava, que era una de les últimes execucions públiques que hi va haver a la ciutat de Barcelona, que això va fer que mig Barcelona volgués passar a veure el quadre d'en Casas i passessin pel davant sense ni mirar-los els quadres d'aquell jove Anglada Camarasa. Moltes d'aquestes coses les sabem a través de les cartes que l'Anglada va enviar amb un íntim amic seu que era periodista, periodista de la publicitat precisament, que era en Pere Josep Llort, que aquí el tenim. En aquestes cartes, doncs, escrites des de París, perquè l'Anglada aleshores va decidir anar-se'n a París l'any 94, li explicava totes les trifulques i totes les penalitats que estava passant, perquè a París, evidentment, encara era menys conegut que a Barcelona, encara li feien menys cas i encara tenia més dificultats de supervivència. Això és una de les cartes que actualment no sé on es conserven, però per sort les vaig poder fotocopiar i estan plenes d'informació d'aquesta vida de l'Anglada jove. Si va poder anar a París, en part va ser perquè una germana de l'Anglada s'havia casat amb un personatge molt, molt ric de Barcelona, de la família Rocamora, que era aquest Josep Rocamora i Pujolà, i que de tant en tant doncs, li tirava una mà. O sigui, li enviava diners, però no amb la freqüència que l'Anglada ho necessitava. Però en homenatge amb ell, quan va morir en Rocamora, l'Anglada li va fer aquest retrat de memòria. I aquest retrat doncs, es conserva encara en els fons de la família de l'Anglada. A París l'Anglada va entrar en contacte amb tota una sèrie de pintors que no tenien res a veure amb la pintura que ell coneixia de Barcelona. Per exemple, doncs es va encaterinar amb la pintura d'Antonio Mancini, que era un gran pintor italià que també havia viscut a França. Alguns dels quadres inicials de l'Anglada acusaven la influència de Mancini. Mancini era un pintor, per això, d'una altra època, i l'Anglada, mica en mica, doncs va anar entrant en contacte amb pintura més propera a la seva època. Va ser deixeble de René Prinet, que era un pintor molt poc conegut actualment, però que, per sort, fa no gaires anys va aparèixer a França una monografia molt completa d'ell i podem veure que era un pintor molt interessant. Aquest va ser tan directament influent sobre l'Anglada que fins i tot va ser un dels seus padrins de casament quan es va casar a París. I també va conèixer amb un pintor peruà més gran que ell, però jove, que també estava estudiant, que era Carlos Bacaflor. Aquest Carlos Bacaflor doncs, li va obrir les portes del París nocturn. Va ser el que el va portar al Casino de París, al Moulin Rouge, tots aquests llocs que per Anglada van representar una mena d'al·licient per fer la nova pintura que ell va crear en aquell moment. Bacaflor després va tenir una carrera important, però com a gran retratista internacional. Va ser retratista de persones, de presidents dels Estats Units, del papa, però en els seus inicis doncs, havia estat un pintor de la Bohèmia de París, que és quan es van conèixer amb l'Anglada. L'Anglada es va passar doncs, des del 94 fins a final de segle, passant-ho malament i sense tenir massa sortida pública. Fins i tot va venir alguns cops a Catalunya i en lloc de venir a Barcelona doncs, se'n van tornar en el seu famós retir d'Arbúcies. Però
cap al final d'aquest període, d'aquesta època fluixa de la seva carrera, doncs va començar a exposar en el Salon de la Societe Nacional de Beaux-Arts de París, el 98 i el 99, i va començar a fer-se conegut. Poc, però va començar a fer-se conegut amb pintures com aquesta, que, com podem veure, ja no tenen res a veure amb aquells paisatges del Montseny que havia fet a Barcelona i que ja tenien tota una altra concepció, en la qual, si ens hi fixem, aquí hi ha dues figures, però aquestes dues figures pràcticament són irreconeixibles, perquè l'Anglada, mica en mica, el que va anar fent és centrar-se en tractar tot el que eren volums i el que eren taques de color, i en aquest sentit doncs, va connectar amb allò que s'estava convertint en el més avançat de la pintura europea del moment, que és abandonar tot allò que és argument per concentrar-se en allò que és pintura. De manera que cada vegada més tots aquests pintors van anar seguint un camí cap al que alguns en deien la pintura pura o l'art per l'art, i que desembocaria al cap de 10 anys en la pintura abstracta. O sigui, oblidar completament l'argument i, en canvi, doncs, centrar-se en els contrastos de color, en treballar el que era pintura sense història, que era el que estava de moda en el context acadèmic. Ell va començar ja l'any 98 a fer aquestes figures en les quals les curses sempre acostumaven a ser dones del París nocturn. Aquesta està datada, és del 98, és la més antiga que es coneix, no vol dir que no n'hi hagi de més antigues, però aquesta l'està datada, sabem exactament que és del 98, i ell va començar doncs, aquest tipus d'obra que enllaçava molt també amb el que aquí en dèiem el modernisme, però que ell amb el modernisme català aleshores ja no hi tenia pràcticament cap contacte perquè ja vivia a París. I després va continuar, això va ser el tipus de pintura que l'Anglada d'aquell moment doncs, el va consagrar, i com veurem el va consagrar mundialment en molt poc temps. O sigui que des d'aquests finals dels 90, en què ell amb prou feines comença a treure el cap, fins a 1900, ell es farà famós, ja ho veurem, a tota Europa. Ell anava al Moulin Rouge, per exemple, hem de pensar que Moulin Rouge aleshores i sempre, el Moulin Rouge era un establiment fundat per un català, pel terrassenc Josep Uller. I esclar, el Josep Uller doncs, també li agradava afavorir en els diversos artistes catalans que anaven per París, normalment joves i desconeguts, i els hi donava entrada lliure al Moulin Rouge. I l'Anglada doncs, es va dedicar a prendre punts de les ballarines que després li servien o no li servien per desenvolupar les seves pintures, perquè molts d'aquests apunts no es van moure mai de les seves carpetes. Eren com exercicis que ell feia, però on demostrava la seva extraordinària habilitat en copsar moviment repentí, diguem. De tot allò en sortien aquestes pintures. Aquesta actualment és en el Manac, on veiem que tot això que dèiem de que per ell la pintura doncs, acabava sent una sinfonia de colors en la qual el que es representava era de vegades difícil de veure, doncs és cert. Si en aquest quadre li traiem la quarta part superior, que és on hi ha els caps de les ballarines, tot l'altre és només un exercici de color i de matisos. Acostar-se a una obra de l'Anglada Camarasa d'aquesta època i de totes les èpoques, és veure com una saviesa extraordinària en trobar tots els matisos del blanc, per exemple. Perquè aquestes obres guanyen molt vistes en directe i reproduïdes moltes vegades, doncs només et donen, bueno, com acostuma a passar sempre amb la pintura. Ell continuava fent apunts,
apunts, en aquest cas amb sanguina, en va fer molts, només n'exposava alguns pocs, ja veurem després per què, i d'aquests apunts en sortien aquestes pintures, com aquest Jardin de Paris, que el Jardin de Paris era un altre local, en aquest cas no era com el Moulin Rouge, que és una sala d'espectacles, sinó que el Jardin de Paris era un restaurant que estava a l'inici del Champs-Élysées i que també era propietat de Josep Oller. O sigui que bueno, Josep Oller en aquells moments va ser un dels grans empresaris del món de l'esplai a París, perquè a part d'aquestes locals doncs va ser l'home que es va inventar un sistema de loteria, un sistema de travesses, un hipòdrom, bueno, va ser un personatge que, tot i que ja va ser estudiat, ja ho veurem després, hi ha una biografia dels anys 50 aquí, però es mereixeria un estudi encara molt més a fons. Ell es va dedicar també a la litografia, però molt poc, només com a exercici, i aquí he portat aquestes dues perquè són dos retrats d'una mateixa persona, un a l'oli i l'altre litogràfic, que és Lili Grenier, que era precisament molt amiga de Toulouse-Lautrec i model de Toulouse-Lautrec. No ens consta la relació personal d'Anglada amb Toulouse-Lautrec, però sí que ens consta la seva amistat amb amics de Toulouse-Lautrec, com Lili Grenier o com, per exemple, l'Albert de Belleroche, que va ser qui el va introduir en el món de la litografia. Aquell Anglada que ja estava emergent doncs va començar a interessar a personatges importants de l'època. Per exemple, el René de Castellà, que era un músic, un compositor important, deixeble de Gabriel Fauré, però que, a part de ser un músic, doncs era una família de l'aristocràcia més culta de la França de l'època. Ell era de les Landes, tenia casa a París, però tenia la casa pairal a les Landes, anaven i venien, i era amic de molts i molts músics, pintors, escriptors d'aquell moment, i a través de René de Castellà, que també va ser padrí de casament d'ell, doncs es va introduir en el món més il·lustrat del París de l'època. I Castellà va ser un dels seus primers grans col·leccionistes, ell i el seu germà. Després també sortirà alguna cosa del seu germà. Però és que l'any 1900 l'Anglada, que ja començava a despuntar doncs, a París, s'atreveix a fer una nova exposició a Barcelona. Tenia com l'espina de que Barcelona doncs, l'havia menys tingut i doncs, va fer una nova exposició a la Sala Parés, individual. I aquella exposició va ser un impacte brutal a la ciutat. Va fer canviar el món de la pintura modernista catalana. L'Alexandre de Riquer, que a part d'un gran artista, era també un intel·lectual i un crític i un teòric i moltes altres coses, doncs l'Alexandre de Riquer li va dedicar un article on deia, entre altres coses, les seves divagacions de color no s'assemblen a les de Besnard, que aleshores era un pintor doncs, que es considerava que era del més modern que hi havia, ni a les de cap altre autor que jo recordi. I això és una frase clau perquè ens indica fins a quin punt Anglada, en lloc d'imitar en els pintors més notables del moment, es va inventar un estil propi, sempre dintre de les coordenades del París de l'època. Però és que Raimon Casellas, que era l'àrbitre de la crítica de l'època del modernisme, també, a davant de l'exposició de la Sala Parés, va dir l'aparició entre nosaltres de l'obra d'Hermen Anglada ha estat una emoció d'art per als iniciats
un desconcert per a les masses i una sorpresa per a tothom. Això és una frase, però és que tota la crítica del Casellas és una rendició davant de l'obra d'aquell artista que tots reconeixien que, tot i que era barceloní, pràcticament no se'n recordaven d'ell. És més, en les cartes que l'Anglada va enviar a en Llort, en un moment donat, quan li diu que vol fer l'exposició anterior a la sala Parés, la del 94, li diu: no vull que vingui a la sala el senyor Casellas, perquè no el vull ni veure, perquè ell estava com rebotat, no se sap per què, però estava com rebotat davant de tot el que representava l'art nou. Ell en les cartes parla despectivament d'en Casas, parla se'n enfum d'en Rossinyol, diu que no vol veure'n en Casellas, i en canvi després, quan ve i exposa el 1900, doncs tots aquests es rendeixen als seus peus. I esclar, per ell això va ser una sorpresa, perquè es pensava que tenia doncs l'enemistat de tot aquest modernisme ja, diguem-ne, oficial, que encara no es pot dir que fos l'art oficial, però era l'art que estava pujant, i va ser tot el contrari. I a més hi ha una altra cosa, i és que aquesta exposició de la sala Parés, que va ser el mes de maig de l'any 1900, va ser l'espurna que va fer que un joveníssim Pablo Picasso, que aleshores era un noi absolutament desconegut, però que ja circulava pels quatre gats, canviés definitivament no, perquè el Picasso va canviar moltes vegades al llarg de la seva vida, però canviés d'estil. O sigui, si veiem el dibuix de l'esquerra, és un dels dibuixos que Picasso va exposar en els quatre gats en la seva primera exposició individual, que va ser una exposició absolutament fora de norma, perquè els dibuixos els va penjar amb xinxetes perquè no tenia, ningú li va pagar els marcs. I això era el febrer, però el mes de juliol el Picasso als quatre gats va tornar a exposar i va exposar això. O sigui, entre un i altre, què va passar? Doncs entre un i altre va passar que el mes de maig el Picasso va veure l'exposició de l'Anglada. I tota aquella novetat que hem vist, que van detectar tots, el Casellas, el Riquer, l'Alfredo Piso, que era un dels grans crítics, el pare del dibuixant, que també, bueno, va dir que aquest noi era el nostre, seria el nostre Monet, va dir. Doncs el Picasso ho detecta i canvia, i introdueixen a la seva obra aquesta difuminació dels colors que veiem en aquest pastel d'aquí, que precisament li va comprar en Santiago Rossinyol i que es conserva en el Cau Ferrat de Sitges. I l'interès que Picasso va agafar per Anglada, que pensem que va ser un meteor per Barcelona, perquè ell ja estava a París. Ell només va venir per exposar, s'hi va estar uns pocs dies i se'n van tornar a París. Doncs en aquest poc temps, Picasso, que encara no havia anat mai a París aleshores, el va retratar aquestes quatre vegades i dos o tres més. O sigui, es conserven ben bé set retrats del Picasso de l'Anglada Camarasa. I això indica fins a quin punt va quedar fascinat per aquest personatge català que estava venint de París i que portava totes aquestes novetats que el van influir en ell mateix. Però és que Rossinyol, com dèiem, també li va comprar obra en aquesta exposició, en l'Anglada. Li va comprar, per exemple, aquesta nota, que aquesta és nocturna, o aquesta altra, que aquesta té més llum, i en la que veiem totes amb les mateixes característiques que hem estat dient fins ara. Tot això són taques de color ordenades, però aquestes dues, que sabem que són aquesta i una altra, són les que estem segurs de que van estar en aquella exposició, perquè en el llistat que donaven els diaris hi ha moltes que pel títol no podem saber quines obres eren, però aquestes sí, perquè van ser comprades allà.
I el Picasso, després, l'any següent, estava fent això. Això ja és un Picasso bastant el que ell feia en aquell primer moment de personalitat pública, ja quan va anar a París. I això, evidentment, sortia d'haver vist la pintura de l'Anglada, sense cap mena de dubte. L'Anglada es va fer amb Pi de la Serra, anaven junts a pintar perquè, a més, vivien molt a prop, en el barri llatí, a pocs metres de distància. I una altra de les obres, la grossa, perquè les que va comprar en Rossinyol són obres més petites, aquesta és més gran, que la va comprar un personatge important de la burgesia catalana de l'època, que era el Pere Grau Maristany, un gran negociant de vins, que després el rei el va fer comte de l'Avern. Bé, doncs aquesta, que és el Casino de París, que en va fer molts de quadres sobre el Casino de París, la va comprar en Pere Grau Maristany i després doncs, va tenir tot un periple, va passar per diverses col·leccions, fins que va arribar a l'any 2006 a ser subhastada a Christie's a Madrid, però, i es va convertir en la pintura subhastada en una sala espanyola que va arribar a un preu més alt. Sí, aquest quadre, el 2006, que aleshores ja hi havia euros, però la gent encara parlava en pessetes moltes vegades, aquesta obra es va subhastar aleshores per uns 500 milions de pessetes, que eren un preu d'impressionista francès. I per això deia jo que la pintura de l'Anglada en el mercat sempre respon molt cap amunt. Bé, tot això és el tipus d'obra que l'Anglada està fent en aquests primers anys del segle XX. Aquesta, a vegades, introdueix també algun element temàtic, com això, aquesta que es diu la droga. O sigui, que això va fer que a vegades, segons on exposava les seves pintures, doncs era qualificat d'immoral, perquè hi havia a vegades doncs, referències a la droga, evidentment a la prostitució de luxe, aquesta, la morfinòmana, que actualment està en una col·lecció sueca, però que mai va estar aquí, perquè va passar abans per una col·lecció argentina, etc. O aquesta que va anar a parar doncs, al Museu Nacional de l'Argentina a Buenos Aires. Això és el tipus de pintura que feia ell en aquell moment, on bàsicament el que li interessa és la llum i el color. Aquests Champs-Élysées, que va ser del germà de Castera, de Carlos de Desac de Castera, que era pintor i que també li va comprar moltes coses, és la que aquí ha quedat molt fosca de llum, però és una obra extraordinària, és la que està en el Museu de Montserrat. El Museu de Montserrat, que és un museu que també és sorprenent, perquè diuen que a Montserrat hi passen cada any, o fa uns anys almenys, passaven uns 2 milions de persones a l'any, i en el museu només hi entraven 25.000 persones. Vull dir, és que el Museu de Montserrat és l'únic museu del país que té impressionistes francesos de debò, per exemple, i que té un Caravaggio sensacional, i que té de tants cases, Rossinyols, Mirs, Nonells, com el Manac, pràcticament, i molta gent no ho sap. O sigui que aquesta, en canvi, d'Anglades en té pocs. O aquest altre, el Pau en Blanc, que també va passar per diverses col·leccions internacionals i que després se'l va quedar a la col·lecció de la Carmen Thyssen. O el Bert Louissant, que aquest ja és de 1904. Bert Louissant en francès vol dir cuca de llum, i aquest quadre el va comprar l'Ernest Thiel, que era un financer suec molt important, però que a la vegada era un financer culte, perquè l'Ernest Thiel va ser el traductor de Nietzsche al suec, per exemple. I per sort, quan mor, que Thiel va fer una gran col·lecció d'art,
i quan ell va morir, aquesta col·lecció va esdevenir oberta al públic i encara avui dia a Estocolm es pot veure que és una exposició on hi ha pintura importantíssima d'aquesta època i entre la qual aquesta cuca de llum que a França en van dir Berluisant, que a Itàlia en deien Luciola, però que sempre volia dir cuca de llum. Però la Clara, a part d'aquests temes de les cocots o de les demi-mondaine o el que sigui del París nocturn, també a París, en els cabarets, també hi veien danses gitanes. I també va fer bastantes obres de danses gitanes que hi ha gent que es pensa que les havia pintat a Andalusia i en realitat a ell, a Andalusia, només hi va anar de molt jove. Ui, m'estic avançant. Només hi va anar de molt jove i quan encara pràcticament no pintava. O sigui que, en tot cas, potser ell podia recordar danses flamenques vistes a Còrdoba o a Sevilla, però les que va pintar les va pintar a París, perquè a París hi havia aquest tipus d'espectacles. Però, de la mateixa manera, li servien per treballar amb tots aquests colors, que en aquest cas eren una paleta de colors més brillant, més rica, més variada, que la d'aquella dels personatges que van sempre amb tons roses i tons blancs. Aquesta era del príncep de Bagram, o sigui, va tenir uns grans col·leccionistes internacionals, perquè l'Anglada tota la vida, tota la vida no, quan es va fer gran li va entrar un cert realisme, però de jove doncs deia que preferia no vendre a vendre rebentat de preu. Per tant, quan venia un quadre el venia sempre molt car. Aquest també, algun dels quadres de l'Anglada d'aquesta època passaven en els mercats de París. Hi ha quadres de mercat, quadres amb animals, aquest amb motiu d'una exposició en una Bienal de Venècia des de l'any 4 també va anar a parar a la Galeria d'Art Modern de Venècia i encara és allà, o aquest altre que és un venedor de galls que possiblement segur que el devia pintar a París perquè ha dit que ell per aquí no venia, però va voler que representés un mercat de galls dels que es feia pels vols de Nadal a Catalunya, i per això el venedor va amb barretina. Però és dels pocs quadres de l'Anglada amb tema català, encara que aquí el tema català t'hi has de fixar molt per veure'l, perquè tot el que veiem són aquesta catarata de colors que l'organitzen els galls, les plomes dels galls que hi ha escampades. Però això és un quadre de gran format. El vam portar a Sitges ara, quan amb motiu de l'any Anglada es va fer en el Cau Ferrat una exposició de l'Anglada de primera època, aquest que després d'estar a la col·lecció del príncep de Bagram a París també va acabar en la col·lecció Massaveu del banquer Massaveu i ara està en el Museu de Belles Arts d'Astúries. Aquesta gitana de les Magranes, que està en el Reina Sofia, ve a ser el mateix, també és una escena de mercat, amb cavalls al fons, també amb ells sempre els cavalls li van agradar. Això és una altra litografia que la va cultivar poc. Ell se'n coneixen una quinzena de litografies només d'ell i no les numerava, o sigui, no les va fer per vendre. Normalment els artistes que feien litografies les numeraven per millor, per vendre-les, i ell les va fer per gust, i moltes d'aquestes només se'n coneixen una, dues o tres estampacions. Dintre de la temàtica gitana hi ha un quadre molt especial, que és aquest d'aquesta dansa que actualment està a l'Ermitage de Sant Petersburg, i és especial, primera, perquè l'Anglada intenta derivar una mica el seu estil cap a un cert expressionisme, en un moment en què l'expressionisme, això a 1901, encara era una escola molt poc present en l'art,
I segona, ja podem dir per això que aquest expressionisme després no va persistir gaire en el seu estil. Però després és important perquè li va comprar l'Ivan Morozov, que era un dels dos grans col·leccionistes d'art contemporani que hi havia a la Rússia anterior a la Revolució. Per aquest motiu, quan hi ha la Revolució, els bolxevics van incautar la col·lecció d'Ivan Morozov, que era extraordinàriament àmplia, i allà hi havia, doncs, a part d'aquest quadre, hi havia Picassos i Matisse i tota la pintura d'aquell moment, i també van incautar la col·lecció del Stukin, que era l'altre gran col·leccionista d'art contemporani. Bé, doncs, des d'aleshores això no es va tornar mai en els propietaris, es va quedar allà i ara forma part de les col·leccions públiques de les arts, en aquest cas. Ho van repartir entre el Pushkin a Moscou i l'Ermitage a Sant Petersburg. Aquest és el dibuix sobre el qual després l'Anglada va fer, i aquest precisament pertany a la Fundació La Caixa. I és un dibuix que és molt interessant perquè ens permet veure la manera de treballar de l'Anglada. O sigui, l'Anglada comença amb aquest dibuix del mig i després veu més clar que el quadre ha de tenir més espai i aleshores l'enganxa sobre un altre paper i el converteix en això més gran, que és el que després farà definitivament. Afortunadament se'n conserven molts de dibuixos de l'Anglada que et permeten, doncs, veure l'evolució dels seus quadres. I un altre dels personatges que es van adonar de l'existència de l'Anglada va ser Sergi Diaghilev. Diaghilev el coneixem bàsicament perquè va ser l'home dels ballets russos, sobretot més endavant, els famosos ballets russos que van anar per tot el món, que van venir a Barcelona també, entre altres anys, l'any 1917. I Diaghilev, al principi de segle, no era encara empresari de dansa, sinó que era l'home que pagava la revista modernista principal que hi havia a Rússia aleshores, que era Mir Iskusva, que vol dir el món de l'art, que venia a ser com el Pèl i Ploma d'allà, o l'Estudio, o el Jugend, o el Vers Sacrum, aquestes revistes que hi havia a diversos punts de la geografia bàsicament europea. Doncs a Rússia era el Mir Iskusva. I Diaghilev, a part, va comprar, o sigui, va ser també col·leccionista d'obres de l'Anglada, només que després doncs es van dispersar. Però l'important, més que això, va ser que a Mir Iskusva, des de 1904, Diaghilev hi fa sortir constantment a l'Anglada. Això va ser una cosa que es va descobrir del tot arran d'una exposició precisament que va fer Caixa Fòrum, que jo era el comissari d'aquella exposició que es va dir El món d'Anglada Camarasa, que després va fer Madrid també, el Caixa Fòrum de Madrid, i vaig poder demanar la col·laboració d'un professor rus, Yuri Saveliev, que tot i que és arquitecte i s'ha dedicat a escriure bàsicament sobre arquitectura, li vaig demanar que em fes el favor d'anar a mirar la premsa de l'època a veure què passava amb l'Anglada Camarasa, i li va sortir un article documentadíssim que està en el catàleg de l'exposició, i en aquell article és on es veia que a Mir Iskusva l'Anglada contínuament hi sortia i que molts d'aquests quadres que hem estat veient aquí, doncs, sortien en blanc i negre a Mir Iskusva, de manera que en els ambients més moderns de l'art de Rússia Anglada era molt present. Aquesta obra és de les poques que no se sap on paren, possiblement era de la col·lecció del mateix Diaghilev, i que algun dia segurament sortiran al mercat, perquè a vegades surten fins i tot a Rússia. Actualment, a part del quadre que hi ha a l'Ermitage, el Pushkin té un altre quadre a l'Anglada, però que no el tenia des de l'època, sinó que el va comprar fa una vintena d'anys
en el mercat rus. O sigui que hi ha obra de l'Anglada que pot reaparèixer sense adonar-nos-en. El mateix any 4, l'Anglada fa un viatge a Bretanya. Allò el torna a posar en contacte amb el paisatge, que era allò que ell havia cultivat tant al Montseny. Però va ser un viatge ràpid. I ell, això, que també, això també és de la Fundació La Caixa, aquest paisatge, n'hi ha pocs, perquè ell, evidentment, va retornar a París i va continuar la seva carrera al marge del paisatge. En les seves exposicions sempre hi exposava també acadèmies, el carbó, i ho feia perquè els crítics, davant d'aquella pintura que ell feia, moltes vegades deien que era un pintor que no sabia pintar, que no sabia dibuixar. I aleshores ell, per demostrar-ho, exposava les seves pintures, aquelles de les simfonies de colors, i al costat mitja dotzena de dibuixos com aquest, per tapar la boca als que deien que no en sabia, i per fer-lo saber que si ell pintava d'aquella manera és perquè és com li agradava pintar i com li donava la gana, però que ell era capaç, doncs, de fer una cosa absolutament acadèmica, si volia. Entre 1901 i 1904, ell exposa, doncs, a París, a Berlín, a Londres, a Brussel·les, a Gant, a Venècia, a Múnich, a Dresde i a Viena. I a París 4 vegades, i a Berlín 3, i a Londres 3 també. I a Brussel·les, a la Libre Estatique, que era la gran societat artística del modernisme belga. A Venècia, la Bienal, que després veurem que hi tornarà. I a Múnich i a Viena, les secessions, que eren les societats famoses de l'època. I a Berlín, precisament, quan hi exposa el 1902, hi ha un crític, Hans Rosenhagen, que ens fa saber una cosa que avui ens sona rar. I ens diu, no parlant tant de l'Anglada com parlant de Kandinsky, ens diu, aquest jove pintor Kandinsky, diu, se li nota molt que imita a Anglada Camarasa. Pensem que és el Kandinsky anterior a l'època famosa. El Kandinsky es fa famós sobretot a partir de 1910, quan fa les primeres aquarel·les abstractes de la història de l'art occidental. I és clar, el 1902 encara està lluny d'això, encara està fent una pintura postsimbolista, etc. Però la crítica detectava que estava imitant a Anglada Camarasa. I a més no era un invent, perquè en la correspondència de Kandinsky amb la seva dona, per exemple, de vegades ell parla de que ha vist obra de l'Anglada i parla de l'Anglada. A la presència a Rússia que hem vist abans, aquesta és la portada de la revista Miriskuzhba, que ja n'hem fet menció, i aquell 1904 també hi ha un altre esdeveniment que va resultar important, i és que a part d'anar-se'n a Bretanya, fa un viatge breu d'un parell de setmanes, més o menys, per València. A València el rep l'Eduardo López Chávarri, era un gran músic, un músic més de filiació europea que no pas de filiació fallera, per dir-ho així. López Chávarri, a més, era amic, ja era amic de Rossinyol i de Mir. Havien conviscut Mir, Rossinyol i López Chávarri a Mallorca en l'època aquella famosa que Mir i Rossinyol havien fet coses tan importants a Mallorca el 1902, i López Chávarri el passeja per València. I el que li agrada a Anglada de València és la indumentària popular d'allà. Tant és així que aprofita aquest viatge per comprar a pagesos d'allà, comprar-los vestits, arreus de cavalleries, etc., que se'ls endurà a París. I, fascinat per aquesta indumentària, introdueix tot això en la seva pintura
perquè també li estava introduint uns colors nous en la seva pintura que no hi eren amb els temes del París nocturn o amb els temes gitanos, per dir-ho així. I això va fer que, tot i haver estat només dues setmanes a València, el tema valencià doncs sortís molt sovint en la seva obra. Hi ha molta gent que això ho identifica amb allò que en deien la pintura regionalista, que era allò que es feia bàsicament a Madrid, doncs, de l'Eduardo Chicharro, de l'Álvaro de Sotomayor, del Manuel Benedito, de tots aquests pintors. I amb l'únic que realment coincideixen és amb la utilització de vestits populars. Perquè tots aquests pintors que dèiem el que feien era una pintura costumista amb vestits populars, i en canvi l'Anglada, l'antropologia no li interessava per res, i si feia servir aquestes indumentàries era precisament perquè li donaven peu a introduir aquests contrastos de color. Aquí veiem un d'aquests temes, que estan al Museu Nacional de Buenos Aires, amb una de les, perquè es conserven, això també ho té la Caixa, perquè la Caixa va comprar 20 anys després de la mort de l'Anglada, va comprar a la viuda bona part del fons del seu taller, i a part d'obres seves, doncs va comprar també la seva col·lecció d'indumentària, etc. Aquí veiem una tria de les col·leccions de l'Anglada que hi havia, des de moble oriental a indumentària d'aquesta sempre molt colorista, estampa japonesa. En l'exposició aquella que vaig comissariar, Caixa Fòrum, precisament hi havia tota una zona amb una tria d'aquestes coses, perquè explicava molt bé aquest món estètic en el que Anglada s'inspirava. Això són Cavalls sota la pluja, que és un tema fet aquesta època, però a París, és un d'aquesta sèrie que quan anava pintant en els mercats de París. Aquest quadre va ser de la col·lecció Cambó, però ara està en una col·lecció privada. Joves de Borriana, un altre tema valencià, en aquest cas està a la col·lecció de l'Hispanic Society of America, els Camperols de Gandia. Aquests Camperols de Gandia, que és un quadre de grans dimensions, que seria com, el posaríem aquí, taparia completament tota aquesta galeria d'aquí, doncs és el quadre que en l'exposició a Buenos Aires de 1910, que va ser una exposició molt important en participació de pintors de tot el món, perquè commemorava, doncs, no sé quin aniversari de la independència de l'Argentina, no sé si l'inici o què, doncs Anglada va guanyar amb aquesta obra el gran premi únic d'aquella exposició. Aquest és un quadre encara més gran, que està en el Caixa Fòrum de Mallorca, en el de Palma, en el que hi ha una exposició perenne de l'obra més important de l'Anglada, precisament amb un edifici de Domènech i Montaner, que era el gran hotel de Palma que el va fer Domènech i Montaner expressament, i que després ara és seu de la Fundació La Caixa a Mallorca. Aquest quadre fa com 5 metres de base, és enorme, és de la sèrie dels temes gitanos, de tema nocturn, etc. I aquest altre, que encara és més gran, que fa 6 metres per 6, que també està allà, i que és com l'apoteosi de tota aquesta pintura delirant de color, 1910. I això ens dona peu a parlar de que aquesta estètica, en aquell moment, doncs enllaçava molt de prop amb l'estètica precisament dels ballets russos de Diaghilev. Que els ballets russos de Diaghilev utilitzaven també una modernitat decorativa que es basava en indumentària popular russa. I l'Anglada, doncs, o sigui, hi ha una confluència, però és una confluència afavorida pel fet de que des de principis de segle Anglada i els russos més moderns respiraven una mateixa
un mateix aire. Això és un retrat dels que feia, que també feia retrats, en aquest cas aquest el vaig posar de sobrecoberta del meu llibre, del llibre de l'Anglada meu que va sortir l'any 81, i el vaig posar perquè estava en un museu i no volia que ningú es pensés que estava afavorint amb un col·leccionista privat, però és que els museus americans, això estava al Museu de Toledo, a Ohio, els museus americans de tant en tant compren i venen obres, i ara aquell quadre que estava en un museu ara torna a estar al mercat després d'haver passat successivament per Christie's i per Sotheby's. Allà a finals d'aquesta època, poc abans de la Primera Guerra Mundial, Anglada doncs, arriba en aquest súmum de la pintura de l'equacent que podríem considerar que és com el cant del cigne de l'art modernista. Això és un retrat de Sonia de Clamery, que era l'esposa del comte de Prader, que era un diplomàtic i que després de molt d'això va acabar en el Museu Reina Sofia de Madrid. I és una de les obres principals de d'aquesta època del Reina Sofia. Ell també va fer figures d'aquest tipus, de tamany més que natural, sempre les treballava molt prèviament amb dibuixos, aquest és només un dibuix, però és que n'hi ha potser 8 o 10 per fer aquesta obra de la Sibil·la. I ell a París, a part de ser un pintor d'èxit, també era un mestre. Ell donava classe en una acadèmia, aquí el tenim voltat d'alguns dels seus alumnes, i entre els seus alumnes hi va haver bastants artistes importants, entre els quals doncs Marie Blanchard, aquí tenim una obra de Marie Blanchard de més o menys aquesta època, o Amadeu de Sousa Cardoso, que a Portugal està considerat com el principal nom de l'escola avantguardista portuguesa de principis del segle XX, i que fa 3 o 4 anys doncs, se li va dedicar un gran congrés a Oporto, i allà també es va tenir present que Anglada havia estat el seu mestre. Això és la Tórtola València, això és un dibuix, no és un oli, és un dibuix, és la pintura que ell està fent en aquest moment, cada vegada més colorista, cada vegada més abarrocada, diguem, i hem de pensar que era tan famós l'Anglada que quan exposa en aquesta exposició de Roma de 1911, que és una gran exposició internacional única, que així com els salons de París es feien cada 2 anys, doncs aquesta exposició va ser una exposició única en commemoració de del Risorgimento, l'Anglada s'hi presenta. Ell sempre anava fora del pavelló espanyol, perquè deia que el pavelló espanyol estava mediatitzat, tampoc exposava mai a Madrid, a les Nacionals de Belles Arts de Madrid no hi va exposar mai, i quan anava a altres llocs, ell anava amb un pavelló neutral, diguem. I aleshores, Màxim Gorki, que estava de visita a Roma, doncs hi va anar amb ganes de veure l'obra de l'Anglada i no va poder perquè encara no s'havia inaugurat. I els diaris expliquen que li van obrir expressament el pavelló de l'Anglada, que encara s'estava muntant, perquè ell no podia marxar de Roma sense veure la pintura d'Anglada Camarasa. I això no era la família de l'Anglada que ho explicava, sinó que són els diaris de l'època. Això jo tinc fotocòpia de l'estampa de Torino, que hi ha tot un article explicant això. I resulta que és que a Roma, després ell, aquesta exposició de Belles Arts, ell tindrà la gran medalla d'honor. El que passa és que la premsa parlava que ell seria el que tindria la gran medalla d'honor i després a l'hora de la veritat el jurat va decidir repartir-la. I es va repartir, a part de l'Anglada, la van tenir alguns altres. I alguns altres doncs, era Gustav Klimt.
Sí, Gustav Klimt va compartir medalla d'honor amb Anglada a la Gran Exposició de Roma de 1911. I un altre que també va rebre medalla d'honor per la banda de l'escultura va ser el serbi Ivan Meštrović, que després allà es van conèixer amb l'Anglada i el va retratar. O sigui, aquest és Anglada Camarasa retratat per Ivan Meštrović. I a París del 1913, doncs un altre gran nom de la cultura russa, que era Cyril Meyerhold, que és un dels grans paradigmes del món escènic de la Rússia més moderna, veu aquesta obra de l'Anglada, que ara és propietat de la Diputació de Barcelona i està dipositada en el Museu Balaguer de Vilanova i la Geltrú, i sense demanar permís a l'Anglada, perquè no el coneixia encara, aquell hivern mateix munta tota una obra escènica a Sant Petersburg basant-se en aquesta obra. Després, l'any següent, el 13, això passava el 12, el 13 es van conèixer a París i es van fer amics, Anglada i Meyerhold, van intercanviar correspondència, van dir que col·laborarien en el futur, però ja no van col·laborar mai perquè va venir la Primera Guerra Mundial, tot això se'n va anar a Norris, i a més, bueno, Meyerhold, després ve la Revolució Russa, a pesar de ser un nom emblemàtic del teatre rus, doncs Stalin el va purgar, va ser víctima de les purgues de l'Stalin, etc. I hi ha tota aquesta col·laboració que hauria pogut haver, doncs no hi va ser. En aquells anys també tracta amb Rubén Darío a Mallorca, però tampoc no m'allargaré perquè si no acabarem mai. Abans hem vist fins al 1904, doncs del 4 al 14 l'Anglada veiem que exposa a Múnich, a tres biennals de Venècia, a diversos salons de París, no només el Nacional, sinó el Salon de Tom i el Salon d'Orientalistes. Fa una altra exposició a Barcelona, que última hora era la seva ciutat, el 1909, a Berlín, en el Schulte, que era el gran saló d'exposicions, a l'Associació, a Brussel·les, a Londres, a Zúric, a Buenos Aires, que és allò que hem dit que va tenir el Gran Premi de l'any 10, a Roma, que és el Gran Premi de l'any 11, a Praga i a Moscou. O sigui, la seva presència en el món internacional era constant. I a més, per sort, queden les cartes d'invitació que ara precisament doncs, han ingressat en el MNAC, la família, per fi, doncs, en lloc de conservar-ho ells, perquè ara primer només hi havia una filla, però després hi havia quatre netes i després hi ha molts besnets i ho han dipositat en el Museu Nacional d'Art de Catalunya i allà es veu com a les cartes hi ha totes les tires i afluixes i l'Anglada mai volia, per exemple, participar com a concursant. Ell anava sempre fora de concurs i només en alguns casos, com en aquests de Buenos Aires o de Roma, doncs per la raó que sigui va concursar i li van donar el Gran Premi. Aleshores, esclata la Primera Guerra Mundial, ell se n'adona que ja no exposarà a Europa per culpa de la guerra i aleshores és quan es focalitza cap a Espanya. Fa una gran exposició a Barcelona, que les altres les havia fet a la Sala Parés i eren exposicions normals. Això serà una gran exposició en el Palau de Belles Arts, antològica, que la inaugura Enric Granados, tocant obres seves, i si ens hi fixem, també és un contacte estètic molt clar, perquè Enric Granados també es basava en la seva obra amb elements del folclore hispànic, cosa que també fa l'Anglada, i a més té un altre element d'interès, que és que Granados és pràcticament l'últim acte que fa aquí, abans d'anar-se'n a Nova York a estrenar les Goyesques, i de tornada va ser quan va morir torpedinat per un vaixell alemany.
O sigui, que es pot dir que Granados es despedeix del públic català, que Granados era català, era de Lleida i era modernista i tal, doncs ambientant la inauguració de l'exposició Anglada. Eugeni d'Ors va intuir, Eugeni d'Ors i Anglada, tot i que el nou centisme de l'Ors i la pintura de l'Anglada, doncs, evidentment, no són parents, però l'Eugeni d'Ors sí que era molt sensible al fet de que sabia que Anglada era un català que estava triomfant al món. Per tant, el respectava molt i anava a les seves exposicions i parlava molt bé d'ell i l'Anglada anava a les seves conferències. Però en l'exposició de 1915 fa un article en el qual diu que aquells retrats fastuosos doncs pertanyien a un art que es feia tan bellament fabrós abans de morir. O sigui, l'Ors veia que allò estava en el seu zènit, en el seu punt àlgid, però intueix que allò s'acabarà. Com realment, després de la Primera Guerra Mundial, tota aquesta estètica es va enfonsar. L'Anglada sempre va ser un home això d'esquerres, tot i que el seu públic era doncs, l'aristocràcia i l'alta burgesia, etc. Va firmar el manifest d'intel·lectuals espanyols en favor del bàndol dels aliats en la Primera Guerra Mundial, i aquí tenim part de la llista dels que van signar, la Lomar, la Zanya, la Thorin, en Carné, etc, etc, i l'Anglada, en Rossinyol, Unamuno, i l'Anglada. I entre el 15 i el 19, doncs, privat de fer exposicions a Europa, va fer aquesta exposició del 15 a Barcelona, una gran exposició el 16 a Madrid, la de Buenos Aires també del 16 i la Internacional de Bilbao, que es va fer el 19, però que ja s'estava preparant el 18 en els últims anys de guerra. Ell, però, ha descobert Mallorca i a Mallorca entra en contacte doncs, amb els pintors que hi havia allà, com Antoni Gelabert, que és un pintor extraordinari, però absolutament extraordinari, que es van fer amics, que l'únic pega que té Gelabert és que és el seu aïllament a Mallorca, perquè, tot i que va viatjar, però era un pintor molt bo, i a Mallorca l'Anglada hi va crear, sense ni proposar-s'ho, un nucli intel·lectual de sud-americans que en bona part eren alumnes seus, havien sigut alumnes seus en la seva acadèmia de París. Aquí en tenim uns quants, el Tito Cittadini, que és aquest de l'esquerra, el Gregorio López Naguil, que era un pintor important d'aquesta època, el Ricardo Guiraldes, que era un dels grans, que seria, perquè en aquest moment encara no havia publicat la seva gran obra, doncs, Segundo Sombra, que el va fer doncs, un dels escriptors de referència de la literatura argentina, i Anglada, que és aquest d'aquí dalt, o González Garaño, que era un altre pintor important de l'època. Doncs bé, es crea allà aquest món amb molts pintors, aquests i altres, perquè n'hi ha, en aquesta foto n'hi ha uns, però n'hi havia d'altres, el Roberto Montenegro, que era mexicà, el Roberto Ramoger, bueno, uns quants, i amb aquests crea el que allà se'n va dir l'escola pollencina, que és molt curiós perquè s'estableixen al port de Pollença, l'Anglada es quedarà a viure allà en el port de Pollença, ja per sempre, i aquesta escola pollencina doncs, és una escola d'estrangers, perquè no hi ha cap pintor, ni el mateix Gelabert es va afegir a l'escola pollencina. Però, esclar, crea un món molt curiós i, a més, que és molt tancat allà, a part, això està afavorit perquè la Guerra Mundial doncs, havia fet impossible que tots aquests artistes, a part de tornar a l'Argentina, tinguessin més transcendència
a Europa. I com a curiositat diré que tres o quatre anys abans de que els surrealistes francesos s'inventessin allò del cadàver exquisit, que era allò de dibuixar amb papers doblegats doncs quatre o cinc artistes i després desplegar-ho i veure quin dibuix quedava, doncs ells ja ho feien a Mallorca. O sigui, ja hi ha cadàvers exquisits de l'escola pollencina, però no ho feien per copiar els surrealistes, que encara no ho havien fet, sinó perquè s'ho van inventar ells, de fet. I els altres, els surrealistes, segurament tampoc se'n van assabentar, o vés a saber. Bueno, això són dues... Eren dues obres de... Bé, és igual. Vaja. Eren dues obres, una del Cittadini, que aquest dia s'hi va quedar tota la vida i es va morir a Mallorca, i el Roberto Montenegro, el mexicà, que al cap dels anys va tornar a Mèxic. Ell doncs, també va continuar amb els retrats. Aquest era el retrat de la dona del Ricardo Guiraldes, de l'Adelina del Carril, o que hi ha la marca amb un tema absolutament de Formentor. El port de Pollença està al costat de la península de Formentor, aquella península intacta, que encara avui dia és intacta pràcticament. Passeges per Formentor, hi ha poquíssimes cases, tot, encara veus la natura en un... Quan en diem que Mallorca està molt podrida pel turisme, doncs hi ha llocs que no, i un dels llocs és Formentor. I aleshores, l'exposició que dèiem que fa Madrid a l'any 16 la fa després de rebre aquesta carta que es conserva, en la que, com que l'Anglada doncs, era famosa a tot el món i a Madrid doncs, no hi havia exposat mai, doncs, les forces vives culturals de Madrid li envien una carta dient-li vingui a Madrid i exposi perquè no el coneixem i un personatge espanyol tan famós al món i tal, doncs vingui. I esclar, aquesta carta la firmen doncs, Pérez Galdós, Romero de Torres, Azorín, Marañón, Pío Baroja, Ramón Gómez de la Serna, el Valle Inclán, etcètera, Ortega y Gasset, Martínez Sierra... O sigui, pràcticament la generació del 98 en pes, només he trobat a faltar l'Antonio Machado, que potser aquell dia no passava per allà, però que tots els altres firmen i altres que no eren de la generació del 98. I aleshores l'Anglada fa la gran exposició, el Retiro, i aquella gran exposició doncs, va ser també un gran impacte, però molt controvertit, perquè el públic de Madrid no tenia el gust per la modernitat que hi havia a Barcelona i molta gent se li va tirar a sobre perquè consideraven que feia una pintura que s'apartava massa dels cànons. A Mallorca l'Anglada es troba feliç, a més es pot comprar una caseta just a tocar de mar, encara ara la seva filla, molt gran, encara viu allà i només sortir de casa ja trepitges la sorra de la platja, és l'abadia de Pollença, és fantàstic, ell era un home, ja es veu, fort, nedava, es capbussava, se n'anava nedant fins a la fortalesa del Barcuig i considera que ell ja ha fet la seva carrera mundial, perquè és molt conscient de que ja no tornarà. Aquella època ja és com la Belle Époque, ja no tornarà. Aleshores, ell el que fa és que amb l'al·licient del paisatge mallorquí doncs, l'aplica en la seva estètica. O sigui, ell tornarà a fer paisatgisme, però és un paisatgisme tan artificiós, colorista i deliquescent com les pintures que havia fet a l'època de París. Com aquests ametllers que li va comprar Cambó. Cambó és curiós perquè Cambó era l'home de la Lliga i l'Anglada més aviat era dels republicans, però en canvi va ser advocat seu i també va ser client seu perquè li va comprar bastantes obres i encara moltes estan en mans de la seva,
Això és part de la col·lecció Cambó, amb aquell immens quadre de l'Anglada, que és una sirena del fons del mar, que és un dels temes nous que va introduir l'Anglada de Mallorca. Aquesta altra, que està ara en el Manac, en dipòsit, aquests lledoners, que és una explosió de llum, però basant-se en Mallorca. Aleshores, els Estats Units no eren, com després, els que marcaven la llei cultural artística, sinó que encara els Estats Units encara eren vistos des d'Europa com un territori, sí, molt interessant, però ultramarí, i el van convidar a exposar allà, i l'Anglada no en va fer cas, no li va interessar anar-hi. Tant és així que aleshores el president del Carnegie Institute de Pittsburgh, que és aquest senyor d'aquí, Homer St. Gaudens, que a més era president nou, perquè el Carnegie Institute feia molts anys que existia, però aquest senyor va voler donar-li una nova orientació, doncs va dir, bueno, doncs me'n aniré a Mallorca a convèncer aquest senyor. I se'n va anar a Mallorca, i aquí els tenim, l'Anglada, ja sense barba, ja l'època modernista ja havia acabat, diguéssim, ja s'ha afaitat la barba, i l'Homer St. Gaudens el convenç perquè vagi a l'exposició de Pittsburgh, aquí portat el de l'any 29, però de fet va ser ja la de l'any 24. I aleshores l'Anglada, doncs, aquell any hi va, també fora de concurs, i a més hi va personalment com a membre del jurat. I el Carnegie mateix s'ocupava d'aquella gran exposició, que no només era de l'Anglada, sinó que era de pintors de tota Europa, doncs després en feien una itinerància per moltes ciutats dels Estats Units, que després veurem. Doncs aquí tenim a l'Anglada Margaret Palmer, que era la persona que aquí s'ocupava de fer totes les gestions perquè els pintors arribessin a bon terme després a Amèrica quan exposessin. Era l'agent de la Fundació Carnegie, i aquí està retratada amb l'Anglada i amb el Tito Cittadini, que és un d'aquells membres de l'Escola Pollencina que ja es va quedar tota la vida a viure a Mallorca. Ell, l'Anglada, pinta, per exemple, el tema del Pi de la Posada, el Pi de Formentor, que el Miquel Costillobera va convertir en un poema famós, antològic. Aquí veiem també un dibuix de l'Anglada, i introdueix el tema submarí. L'Anglada ja està absolutament desenganxat de qualsevol escola europea. Vull dir, ara ell va per lliure. Com que nedava i es capbussava i veia el fons del mar, es va fer adequar un visor a la seva barca que el permetia navegar per allà i inspirar-se en tots els fons de mar i fer quadres de fons de mar com aquest, que era del fons Massaveu, i ara són dels anys 20, o aquest altre, també dels anys 20, però que, com podem veure, estèticament és el mateix que havia fet fins aleshores, només que l'estímul temàtic era nou. I el fet aquest de que en el món anglosaxó ell ara fos més conegut perquè exposava als Estats Units, segurament va propiciar que la primera gran monografia sobre la seva obra es publiqués a Londres, que és un llibre de Hutchinson Harris, que no era historiador de l'art, sinó que era filòsof i sociòleg, però va fer un llibre gruixut, que encara ara el consultem amb profit, perquè és un llibre molt ben fet, fruita, a més, que Hutchinson Harris era un senyor del món acadèmic de Cambridge, em sembla, però que va passar un temps vivint a Mallorca, va traduir a l'anglès, per exemple, el Pi de Formentor,
i en Glada el va conèixer directament, i això fa que, doncs, que el llibre, doncs, es pot beneficiar també d'una informació directa. En Glada també allà va entrar en contacte, doncs, amb gent que com Miquel Campllong, que molts no sabran qui és, però Miquel Campllong és un gran pianista mallorquí que bona part de la seva carrera la va passar a Àustria i allà va ser un professor molt important. Tant és així que Arthur Rubinstein, quan l'entrevistaven, sempre deia que ell havia sigut a Viena deixeble de Miquel Campllong. Doncs bé, aquest Miquel Campllong, que era un terratinent de per allà a prop de Pollença, li ven a l'Anglada també a un terreny on ampliarà la seva casa. I després ell compra també un altre terreny on hi planta espècies vegetals que li serveixin per trobar flors diverses que li permetin doncs, obrir una altra temàtica, que serà la dels rams de flors, que són rams de flors partint de flors que ell mateix cultiva en el seu jardí. Bueno, els temes de Mallorca són els que continua fent, i també fa retrats, com la Gertrude Lawrence, que és aquesta cantant i actriu de cinema, doncs molt famosa, que va a Pollença a que la retrati l'Anglada, de la qual només conservem l'esbós gran, perquè el retrat se'l va quedar ella i no se sap on va anar a parar, només el coneixem per una foto en blanc i negre. També va retratant el Francesc Costa, el violinista, que era molt amic seu. I aleshores veiem que entre l'any 24 i la Guerra Civil, doncs totes les exposicions que fa, o la gran majoria, les fa als Estats Units. A Pittsburgh moltes, Washington, Nova York, Chicago, Los Angeles, Dallas, Filadèlfia, San Diego, San Luis, Boston, Cleveland, etc. Però era sempre a través d'aquesta organització que encapçalada pel Carnegie Institute de Pittsburgh. Altres exposicions que fa, doncs sí, a Barcelona li donen sala d'honor en l'exposició internacional, la del 1929. A Londres, amb motiu de que surt el llibre, fa una exposició a Leicester Galleries l'any 29 i l'any següent fa aquesta exposició a Liverpool. Aleshores, esclata la Guerra Civil. I, a més, a l'Anglada, la Guerra Civil l'agafa a Barcelona perquè té una exposició a la Pinacoteca. Esclar, la guerra triomfa instantàniament a Mallorca. L'Anglada, que era masó, a més, i era republicà, no tenia cap ganes d'anar-se'n en un lloc on ha guanyat el franquisme. Es queda a Barcelona. Aleshores, planeja fer un gran quadre dels desastres de la guerra, del que només en queden esbossos, perquè el quadre no es va arribar a fer. I passarà temps difícils. Pensem que a Barcelona ell no hi conservava casa, o sigui, ell vivia en un hotelet a Barcelona, vivia a l'Hotel Nobel, que està aquí al carrer Santana, que encara existeix, i a més se li va morir un fill. Ell es va casar per tercera vegada, es va casar a Mallorca els últims anys abans de la guerra. Un nen petit se li va morir a Barcelona perquè va agafar una infecció i no van trobar medicació per curar-lo, només li va quedar una filla, que és la que encara viu, i aleshores la Generalitat, ja l'any 37, o sigui que un any després de començar la guerra, el convida a instal·lar-se al monestir de Montserrat, que aleshores estava desafectat. Pensem que a Montserrat els anarquistes hi van matar una vintena de monjos. La Generalitat va haver d'emparar-se del monestir perquè no passessin coses pitjors. I llavors va utilitzar el monestir buit de culte com a lloc allà hi convidaven a visitants importants estrangers, allà quan venia doncs, els polítics doncs, vivien allà, s'hi van arribar a fer unes corts de la República, i també hi vivien l'Anglada i algun altre personatge del món de la cultura,
i allà s'hi va passar mig 37, tot el 38 i tot el gener del 39. O sigui, va estar prop de 2 anys vivint allà. I allò va ser la seva última gran època, perquè el paisatge de Montserrat encaixava molt amb l'estètica seva. Totes aquestes roques, els matisos de les molses, va fer un tipus de... que va arribar a fer ben bé una 50ena de pintures importants a Montserrat, a part de notes i dibuixos, que són aquestes d'aquí, o aquesta altra, que és, diguéssim, és la seva última gran època. Però aleshores, esclar, els franquistes entren a Barcelona el 26 de gener i l'Anglada se'n va a l'exili a finals de gener i se'n va amb la mateixa expedició en què surten Carles Riba, Rovira i Virgili, Pous i Pagès. Després, i també l'Alfons Maseres i molts altres. Després a França, com que ell no era un desconegut precisament, doncs, així com molts van haver d'acabar en un camp de concentració, l'Anglada troba manera de viure d'una manera poc luxosa, però de viure amb una població francesa que es deia Pugliese. I allà continua pintant, però curiosament coneix en Ferran Canyameres, l'escriptor, que curiosament serà un dels... serà el que farà la biografia del Josep Oller, i és de suposar que l'Anglada també li devia explicar coses del Josep Oller. Aquest llibre és molt interessant, és clar, és un llibre que va sortir l'any 59 i em sembla que no està reeditat, però és molt interessant perquè el personatge del Josep Oller és únic, doncs coneix a gent de l'exili català, però coneix, no té gaire temps de fer gran cosa perquè a França esclata la Segona Guerra Mundial. O sigui que va sortir del foc per caure a les brases i, a més, no va ser gens sensible en el paisatge francès. Així com ho havia sigut en el paisatge mallorquí, en el paisatge de Montserrat, en el paisatge francès no va ser gens sensible. Aquest és un dels pocs temes reals d'un paisatge francès que va pintar en aquests anys. Pensem que s'hi va passar des del 39 fins al 48, que són molts anys d'exili. Miró, que figura que era molt més antifranquista, a l'any 41 ja estava a Mallorca i l'Anglada no torna fins al 48. I aleshores el que es va dedicar és a fer coses intemporals. Bodegons, doncs, partint de dibuixos que ells s'havien dut amb una carpeta, doncs fa quadres de temes mallorquins, però els fa de memòria, i estarà allà molts anys, i en aquest temps, doncs, a partir d'aleshores, torna en el 48, fa una nova exposició, en fa una abans d'arribar al 47, amb obra que havia quedat per aquí, però després el 48 ja és obra nova, el 52 i el 55, a Palma també, a Pittsburgh tornarà a exposar-hi el 50 i prou, i a Buenos Aires molt. Pensem que l'Argentina, amb això de que tenia tants alumnes allà, l'Argentina hi havia molta obra seva, tot i que ell no hi va arribar a anar mai. Els últims temps de la seva vida, ell manté una dignitat extraordinària com a pintor, perquè ja era un home molt gran, però continua fent aquest tipus de pintura, que ja, evidentment, ja no és viva, i ell ja no es capbussava aleshores perquè ja era molt gran, però encara fa, doncs, això, l'any 48-50, o fa aquest paisatge proper a Boker, que és el quadre que regala a l'Acadèmia de San Fernando de Madrid quan el nomenen acadèmic d'honor després de tornar de l'exili. I aquest quadre, doncs, es conserva a l'Acadèmia de San Fernando de Madrid. I bé, ell aleshores té un petit accident domèstic, poc important, però que acabarà amb la seva carrera a partir de l'any 53. Aquest és l'últim quadre que fa, que és amb el dibuix, que és la Talaia de Formentor, que està allà tocant a casa seva,
i doncs, morirà al cap d'uns anys, el 59, al port de Pollença, i aquesta és tota la trajectòria d'aquest personatge tan ric que era Ermengarda Camarasa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Se sent? Se'n sent, sí? Sí, sí. Moltes gràcies, doctor Fontbona. Ha estat una presentació completa i que jo l'he gaudit moltíssim. No sé vosaltres, està especialment interessant. Bueno, tenim aquest micròfon, podem fer, és el moment de fer-li alguna pregunta o algun comentari al doctor, ara que el tenim aquí, abans que marxi. Sí, és que no estan farts ja, perquè m'he tirat una hora i mitja quasi, eh? I com riuen. Però vaja, he vist que han aguantat estoicament, eh? Que no va bé, aquest? Aquest? Millor? Sí, sí, ja es nota. No hi ha cap... ningú s'anima? Fer alguna pregunta? Sí, mira. Jo aprofitaria per dir que aquests senyors editen la revista Cub de Fuer, que és una revista sobre modernisme només, extraordinàriament ben il·lustrada, i que a més no és el modernisme només d'aquí, sinó que surt el modernisme belga, el francès, l'alemany, les dels Estats Units, porten molts anys fent-la. Jo no hi he col·laborat fins ara, vull dir que no ho dic perquè la tingui com a... Jo he col·laborat precisament parlant de l'Anglada en un dels últims números, i és una revista que si vostès doncs, no la coneixen, se la mirin perquè els col·laboradors estrangers són la gent que en sap més, i els del país també. Sí, sí, és un privilegi que tenim, a més la majoria de la gent que hi escriu són grans experts. En el cas de l'Anglada Camarasa doncs, hem tingut una col·laboració del Francesc Fontbona i hi ha moltíssima gent que hi col·labora gratuïtament, o sigui, no, ni ens cobren per fer-ho. Per tant, és tot un privilegi que tenim. Bueno, tenia una pregunta? Sí. Felicitats per la memòria que té, perquè és una cosa al·lucinant. Bueno, és que, a veure, jo vaig començar a estudiar l'Anglada l'any 74 i el llibre va sortir l'any 81. És clar, ha plogut molt des d'aleshores i he tingut temps de... És com de la família, per mi, l'Anglada. Eh? La seva filla ja em mira com un germanet. Eh? I jo li dic, no, dic, si jo sóc el pare del teu pare, li dic. Jo volia saber que perquè he vist que era contemporani també a Sorolla i no havia tingut relació amb Sorolla ni... Es coneixien, però no tenien massa relació. Eh? I a més... eren un altre món estètic, perquè el Sorolla era com un pintor que venia de la tradició realista del segle XIX, del costumisme del segle XIX. Molt color i tot plegat, però molt fidel a lo que era el realisme. I l'Anglada, doncs ja hem vist que moltes d'aquestes coses el realisme l'oblida per fabular sobre les formes. I a més... amb qui sí que tenia molta relació l'Anglada i eren molt amics, era amb Zuloaga. I tant Anglada com Zuloaga estaven molt en desacord amb el món oficial espanyol al qual Sorolla estava molt implicat. I sempre deien que ells no volien participar en les exposicions espanyoles perquè estaven dominades pels valencians. I és clar, els valencians volia dir Sorolla i Benlliure. Que tant Sorolla com Benlliure estaven a tots els jurats i repartien totes les càtedres de Belles Arts i tal, i sense que hi hagués entre ells una enemistat declarada, però sí que no compartien el mateix món. No tenien feeling. No havia feeling. No hi havia feeling. No. Havien fet les Amèriques, sí. Perquè el Sorolla també va ser molt important perquè va fer... Sí, amb el Huntington. Ah, sí, l'Anglada pel Huntington. I era l'època, sí, també. Sí, només va fer el quadre aquest dels
Les noies de Borriana, em sembla que és. Però el Sorolla, el Huntington, li va encarregar tot un saló de pintura mural a l'any 13. Sí, sí. Algú més? Sí, Jordi. Gràcies. No sé si se sent. Sí. Jo volia preguntar com és que un personatge tan famós mundialment que havies posat a Europa i als Estats Units, com és tan desconegut aquí, a Catalunya, a Barcelona, a Espanya? Com és, no sé, és desconegut per les grans masses barcelonines o catalanes, des del meu punt de vista? No entenc com no... Jo no l'he estudiat mai, ni a l'escola, ni a la universitat, ni... No. Bé, això moltes vegades és una qüestió de modes, diguéssim. De modes, però sí. Jo he estudiat els pintors impressionistes francesos i expressionistes i mai ha sortit aquest senyor que m'ha semblat una obra fascinant. Sí, que... sí. Bueno, però ja els he dit abans que el mercat això no funciona, perquè surt un quadre de l'Anglada i el compren. No, però que no poden comprar-lo de car que surt. O sigui que és curiós perquè potser a nivell de carrer doncs no és... I això que s'han fet... No sé, Mapfre va fer una gran exposició a Anglada fa 20 anys o així. A la Caixa n'ha fet més d'una, sí. Perquè l'any 81 en va fer una que es va fer a Barcelona, a Madrid i a Palma. I fa 7 o 8 anys, o potser més, es va fer aquesta del món de l'Anglada Camarasa, que jo també em vaig fer d'això, comissari. O sigui que sí que s'han fet, i que han tingut èxit, i que Caixa Fòrum s'ha omplert i tot plegat. Però moltes vegades, doncs, no sé, la permanència de les fames respon a uns mecanismes que suposo que el món del màrqueting encara no els té estudiats del tot, perquè... I en canvi, el món del mercat sí que ho detecta, perquè tu pots comprar un rossinyol o un Casas i una Anglada de la mateixa envergadura et costarà molt més. Però un rossinyol i un Casas, jo... O sigui, els coneixia més. No sé, vull dir, no sé. No sé com expressar-me. No, ja ho entenc, ja. Em sembla molt més interessant des del punt de vista de l'evolució de que va anar a París i va aprendre de l'impressionisme de francès i després va evolucionar cap a un expressionisme. Em sembla molt interessant tota la seva... I en canvi, no sé... Sí. Per mi era molt més desconeguda que d'altres pintors catalans. Sí, és cert, però esclar, és una cosa que ho hauria d'explicar un sociòleg, potser, perquè ja. Els del món de la cultura, pobrets de nosaltres, potser si ho sabéssim, doncs ja seríem molt famosos també, si bueno. Sabéssim el ressort que hem de tocar, no? Bueno. Doncs m'ha agradat moltíssim i no sé, gràcies. Jo m'atreveixo a aventurar una hipòtesi parcial, ni que sigui. No pot ser que la temàtica que va escollir Anglada Camarasa, tant les gitanes com els flamencs, la música flamenca, els cavalls, els trajos regionals de València, no pot ser que la mentalitat catalana o postfranquista però democràtica, diguéssim, associés això molt amb la propaganda franquista del règimen, de los trajes regionales, del flamenco... Pot ser. I que, per tant, hi hagi un rebuig gaire instintiu, no gaire elaborat. No? Pot ser, però tota aquella fama que ell havia tingut a Europa, tot això no ho sap i tampoc s'ha mantingut. Vull dir, si ara hi ha quadros d'ell doncs, a Rússia i a Suècia i a Bèlgica i a tal... Ara potser no els haurien comprat. I en canvi en aquell moment sí que els compraven. Perquè, jo crec que en bona part també va ser ell mateix
es va donar això. La Primera Guerra Mundial va ser una patacada impressionant. I encara sort que els americans volien que ell anés allà a exposar. Pensa que l'any en què ell hi va com a convidat d'honor. L'any anterior, el convidat d'honor a Pittsburgh havia sigut Pierre Bonnard. I l'any següent, el convidat d'honor va ser Claude Monet, que encara vivia. O sigui se'l posava en aquest nivell. Amb el temps, aquestes coses s'han anat decantant d'una altra manera, però això no vol dir que no hi hagi intrínsecament un valor, sinó vol dir que hi ha un canvi de cotització cultural, no de cotització econòmica. Quants quadres va pintar? Perquè és molt prolífic, va fer molt. No es pensi, perquè ell era molt lent pintant. Perquè aquests quadres, molt d'aquests aquest quadre és de tamany superior al natural i no és dels més grans d'ell. O sigui, que ell es podia passar un o dos anys pintant un quadre. Jo, el meu catàleg, clar, el meu catàleg va sortir l'any 81 i era prop d'un miler de quadres. Però no és gaire, perquè hi ha pintors que en tenen 3.000 i 4.000 de quadres. I des d'aleshores fins ara n'he pogut catalogar uns 300 més. I suposo que a hores d'ara la pintura important d'ell que se'n pot haver escapat ja és poca. Pintura menor sí que se me n'escaparà més. Però no, molt prolífic no era. Perquè bueno, el seu volia i a més insistia. El pitjor de l'Anglada és que els quadres que no venia i se'ls quedava, moltes vegades els seguia pintant 30 anys després d'haver-los fet. I és clar, evolucionava, no? Sí, però a sobre. I és clar, aleshores, si tens la sort de tenir una foto antiga, dius, ostres, però si és un altre quadre. A mi em resulta especialment intrigant el tema de la pintura submarina. Sí. O sigui, si els impressionistes són, diuen, els primers que van sortir a fora a pintar, no és exacte, però ja ens entenem, sí. No? Sortir a fer el plein air i tal, l'Anglada Camarasa potser seria el primer, i si no l'únic, que fa a ple no, sí, dins de l'aigua. Sí, que ja és... jo a part d'ell n'he vist alguns, però poc, no el recordo bé. Però sí, el que passa és que és això que he dit, que anava per lliure, perquè ell ja no formava part de cap escola que estigués en els carrils consagrats. No? I és clar, això fa que la gent que li compraven, i aquestes, els se'ls veia als Estats Units i tot plegat, però no arribava a calar per fer-ne doncs, una temàtica... Corrent, no? Sí. No arriba. Alguna pregunta més? No? Segur? Bé, doncs moltíssimes gràcies, doctor Fontbona. Molt bé.